Què tal estan? Molt bona vesprada, salutacions i benvinguts al nostre espai de l'entrevista que comença en este 2020 amb una entrevista, la clàssica, amb l'alcaldessa de Gandia, Dena Morant. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies, com sempre, per acostar-se així als estudis del grup Ràdio Gandia. A vosaltres, jo sempre acudiré a la vostra crida. Alcaldessa, per fi tenim govern a l'estat espanyol. Digue'm de debò què aspectes concrets espera que ens beneficie als gandians. Pues jo crec que era el que ens faltava. Ja vam tindre un govern de Pedro Sánchez en els darrers mesos de la legislatura i la veritat és que Gandia ja ho va notar, no? En aquesta alineació de sensibilitats entre el govern de progrés de Gandia, el govern de progrés de la Generalitat i el govern de progrés a Espanya. És important que coincidisquen les polítiques per a que els anells que se tenen a àmbit local però que tenen a veure amb l'àmbit estatal se puguin complir. Pues estem parlant del tren, no? D'una infraestructura importantíssima, i ara anem a tindre davant un ministre que fins i tot ha canviat el nom del ministeri, ja no es diu Foment, sinó que es diu Mobilitat, Transport, i això ja vol dir que van a intensificar aquestes polítiques d'infraestructures i de mobilitat. Tenim una AP7 gratuïta, per fi, que també ha sigut revolucionària i va ser revolucionària per a la nostra comarca, i molts temes que hi ha pendents. Sabeu que Gandia continua tenint una situació econòmica dolenta, complicada, i per tant davant hem de tindre no a aquells que ens van obligar a fer un pla d'ajust tan dur, sinó a gent que compromesa amb els ciutadans, que entenga que els ciutadans no han de ser castigats per les males decisions dels governants anteriors, i en aquesta línia també tindrem al costat el govern de Pedro Sánchez. Suposem que precisament ja serà una de les primeres accions el sol·licitar una entrevista amb responsables del Ministeri per a... Està sol·licitada, el que passa és que no hi havia interlocutor, clar. Però està sol·licitada. I esperem que ens facin cas, no? Sí, bueno, jo ja vaig ser rebuda per, primer per el secretari d'Estat en matèria d'hisendes locals i per la pròpia ministra. I no va ser una reunió de campanya electoral, no me vaig reunir amb els meus homòlegs al Ministeri del Partit Socialista. No, me vaig reunir amb la ministra. Va haver una audiència entre la ministra i l'alcaldessa de Gandia. I això ja va ser un primer pas. En Madrid ja saben el cas Gandia, la ministra ja coneix el cas Gandia, i per tant entenem que ara és continuar amb altres reunions, aquesta línia de treball, amb la qual pues, alleugerar la càrrega fiscal que a dia d'avui encara tenen els ciutadans, amb aquesta baixada d'impostos que hem anat reiterant la nostra petició, però que no era possible amb la llei actual. Esperem una modificació de la llei. Jo ara formo part de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i des d'allí també el seu president, Abel Caballero, també està demanant això per als municipis. Per tant, el que deia abans, està alineat en l'esperit, i a més volem millorar els serveis públics que ofereix l'Ajuntament de Gandia. El Partit Socialista parla de derogar la llei de racionalització de les administracions locals, que també va ser aprovada per el PP de manera majoritària, en aquesta majoria absoluta que tenia, però a soles, i per tant creguem que totes aquestes línies que ja ha estat apuntant el govern socialista en l'última legislatura, doncs ara podran aplicar-les i serà beneficiós per a Gandia. Acabem de fer fa una estoneta una roda de premsa conjunta, tots els representants polítics de l'Ajuntament de Gandia, una roda de premsa, no vaig a dir inèdita perquè s'han produït algunes, però sí especial en este 2020 sobre el tren de la costa. És una roda de premsa on volien demostrar un poc que van tots units davant d'aquest projecte, la presentació de delegacions al projecte que té el Ministeri. Sí, així hi ha dues línies fonamentals. Per una banda, no anem a consentir que es parli de l'alternativa de traure l'estació del centre de Gandia. Ja ho vam dir en les al·legacions del 2016, ho tornem a reiterar ara, i per tant avui hem fet un crit unànim des de Gandia per a que s'entenga que totes les forces polítiques representades a la nostra ciutat considerem que aquesta és l'única alternativa, que l'estació permanezca dins del centre, no? Ahí l'únic problema que li veu el Ministeri és que és un cost econòmic més alt. Però bueno, hi ha que estudiar i avaluar també els altres costos. Quin cost social té traure l'estació de Gandia?
quin cost territorial, perquè és traçar una via nova per el nostre territori, no? Al voltant de la nostra ciutat. Per tant, aquests costos, que per a nosaltres també són molt importants i que no pot permetre's Gandia, són el que li anem a dir al Ministeri. I igual que fan en València o en Madrid, que alcen el piso i fan túnels de metro, així en Gandia se pot fer. I per tant, si s'han de gastar més diners, que se'ls gasten. Però Gandia té la suficient importància com per a plantejar un projecte emblemàtic que mantinga l'estació en el centre. I per altra banda, l'exigència de que sí que volem un tren que continuï fins a Dénia, que baixi, no? I per tant tampoc volem que Gandia continuï seguint l'última estació del Rodalies de València. Ens alegrem que Ciudadanos i que el Partit Popular estiguin del costat del govern. Nosaltres com a govern en el 2017 ja vam presentar aquestes al·legacions, però és un gran pas que ara s'ha sumat Ciudadanos i el Partit Popular. I la setmana que ve comença FITUR, la Fira Internacional de Turisme a Madrid. Què presentarà Gandia? Què ens pot avançar, alcaldessa, a IFEMA? Bueno, des de luego anirem amb tot, no? Sempre anem amb tot. Ara hem fet molt més segmentat cadascun dels productes, anem amb un producte deportiu molt important, gastronòmic, però sobretot tenim dos grans anuncis en FITUR, anuncis que en Gandia ja coneguem, però allí anem de fira i els ho hem de contar a la resta del món. Un és que la Setmana Santa de Gandia ha sigut declarada Festa d'Interès Turístic Nacional i per tant anem a celebrar-ho a la gran festa nacional de turisme que és FITUR i ho celebrarem en companyia del Consell i en companyia també del Ministeri que vindrà representat per algú que ens envien perquè creguem que això fa que ja traspassem les fronteres de lo local i per tant anem a contar-ho com a Espanya que la nostra Setmana Santa té aquest caràcter, no?, d'interès turístic nacional. I per altra banda anem amb el gran instrument i el gran mecanisme de turisme que hem aconseguit ja presentar, que és el Pla Estratègic de Turisme Intel·ligent. A partir d'ara ja estem en l'elenco de les ciutats que saben el que volen ser en un futur, que saben com volen créixer. I a més és un pla intel·ligent, modern, innovador, que està impregnat per els objectius de l'Organització de Nacions Unides, els objectius 2030, i que parla de que Gandia, com a destí turístic, ha de créixer millorant la vida de les persones, millorant el sector en el sentit de com se rentabilitza el sou de les persones, la recerca de la igualtat, els sous entre els homes i les dones, que encara són molt dispars en el sector turístic, a pesar de que n'hi ha més dones treballants que homes, sin embargo cobren un 20% menys en el sector. I tot això és el que volem que siga la ciutat del futur parlant de turisme. Una desestacionalització que passa per posar en valor els espais naturals, això també parla de sostenibilitat, parla del planeta. Per tant, és un gran instrument que anem a presentar amb molt d'orgull i anem a fer-ho en la gran plaça que és FITUR. Li agraeix moltíssim que no hagi utilitzat aquesta expressió de Smart City perquè li assegure que molta gent major encara no entén massa bé tot aquest tipus de qüestions i que la seva explicació sí que hagi arribat en aquest cas al meu entendre. En fi, alcaldessa, n'hi ha moltíssimes coses que comentar. Anem a parlar de projectes i li demano un poc de brevetat perquè el temps... Perfecte, així no en tocarem més. Espai de creació literària, ja s'han fet els primers passos, la setmana passada va tindre les primeres reunions per a que aquest espai especial, diríem, per a la ciutat de Gandia es puga veure la llum en aquesta legislatura. Sí, nosaltres hem començat a caminar a nivell local, ja hem tingut diversos autors en l'espai de creació literària, però volem que ens ajude l'editorial Planeta, que és la que edita amb edició 62 els Premis Literaris de Gandia, per això ens vam reunir amb ells. Volem que s'ajudi el Consell, també hem estat sentats amb Carmen Amoraga, la directora de Patrimoni i de Lletres del Consell Valencià, i volem que s'ajuden altres institucions, com pugui ser la Ramon Llull. No? Per tant, volem socis per a l'espai de creació literària, però que no siga un espai sols de Gandia, sinó que siga un espai comú
de tot el domini comú de la llengua, no? De la nostra llengua. Parlar de qüestions també, jo crec que socioculturals. L'Espai Baladre, fa un any vostè mateixa en esta entrevista anual, la primera de l'any, crec que em va dir que estaven disposats ja a anar preparant un contingut de programació per a l'Espai Baladre. Encara falta, crec que, rebre les obres de l'exterior de l'edifici. Com està aquest tema? Bueno, en l'Espai Baladre pues, he de confessar la meva frustració també com a alcaldessa, no? D'haver rebut una obra que estava paralitzada, molt bloquejada, també per qüestions de la pròpia constructora, que demanava una ampliació en el pressupost i nosaltres no vam cedir això, però continuem amb aquesta frustració perquè fins i tot com a responsable de turisme volia haver-ho tingut obert en estiu i s'està retardant l'obra per qüestions tècniques i per tant, pues, ja no m'atrevisc a donar plaços, però espere que per a aquest estiu sí que tinguem ja un espai pues, que siga dinamitzador de la platja de Gandia. Serà el primer espai de la ciutat a la platja de Gandia. No en teníem cap. Sempre que volíem fer qualsevol cosa, un concert, una actuació de teatre, teníem que fer-ho de muntar i desmuntar, i serà el primer espai que puga albergar pues, cicles de concerts, cicles de representacions teatrals, actuacions també per a xiquets, que nosaltres tenim un públic familiar molt important com a destinació turística, i tot això està a l'espera de l'edifici. Bé, infraestructures esportives. Era altra de les promeses del govern municipal en aquell anunci del pacte dels Serpis. Sí, és un compromís, és una obligació, és de justícia, és que no podem demorar-nos més en atendre les infraestructures esportives. Per què? Perquè tenim una grandíssima quantitat de clubs i d'esportistes a la nostra ciutat que estan destacant a nivell nacional i internacional i les infraestructures esportives de Gandia no estan a la seva altura. I per tant, anem a tindre una programació de 3 anys, 2020, 2021, 2023, en el qual anem a acometre totes les necessitats de rehabilitació i de posada a punt de les infraestructures esportives, a raó de 2-3 milions d'euros a l'any. En principi, l'Ajuntament de Gandia té capacitat per a atendre aquestes necessitats amb recursos propis, però si ens venen recursos d'altres administracions, pues millor que millor. I en una segona velocitat anem a treballar l'ampliació de les infraestructures esportives amb infraestructures esportives noves. Esta setmana, segons ha sabut Ràdio Gandia, hi ha una entrevista també, una reunió, més que una entrevista, important per a conèixer els plaços i també les empreses que s'han presentat al projecte del Roig de Corella, del complex sanitari Roig de Corella. Què espera vostè d'aquest encontre que mantindrà l'Iduvina Gil amb responsables de la conselleria? Espere que ens diguin que en el primer trimestre de l'any va posar-se en marxa ja l'obra, que era el que ens va dir la conselleria, i nosaltres sempre hem confiat en que compliren la seva paraula. Sabem que aquests espais sempre són espais molt grans, són projectes ja importants, les licitacions es retarden, però no volem més retards. En el 2020 volem que l'Espai Sociosanitari de Roig de Corella comence la seva obra, quant antes millor. Volem que el Palau de Justícia comence la seva obra, quant abans millor. I també sabem que van a començar les tres obres més importants de l'edificant, el Ausias Marc, les Folles, que és un col·legi nou, i la rehabilitació pràcticament integral del Tirant lo Blanc. Per tant, anem a tindre un 2020 de moltes obres, però amb molta il·lusió de que tot això arranque per a que els nostres xiquets, els nostres ciutadans, tinguin quant antes tots aquests serveis públics. Senyora Diana Morant, dependrà molt també de les qüestions del pla d'ajust, que Gandia torne ja de debò a la Mancomunitat de Municipis en esta legislatura? Sí, necessitem que el Ministeri ens accepte tornar a la Mancomunitat. No és tant un problema econòmic que Gandia ja ha resolt. Gandia ja no li deu diners a la Mancomunitat i tenim capacitat per entrar en la Mancomunitat per qüestions econòmiques, però sí que és de veres que al estar sotmesos al pla d'ajust i com que la Mancomunitat és un ens
supramunicipal que té competències que no són les mateixes que l'Ajuntament, doncs tenim ahí una incompatibilitat amb el pla d'ajust. Esperem amb aquesta modificació de llei que estem demanant al Ministeri que també contemple la possibilitat de que Gandia torni a la Mancomunitat. Neteja, excrements, és algo que a pesar de les campanyes, a pesar de la bona voluntat del departament, encara no s'ha solucionat. Eixe és el dia a dia de la ciutat. La veritat és que són aquestes xicotetes coses que acaben convertint-se en els grans problemes de la ciutadania, perquè és en el que uno se troba tots els dies. No? Per això la importància d'aixos serveis, aixes brigades que treballen cada dia per a que les coses funcionen. Hem estat ampliant cada vegada que hem pogut el servei de neteja i el servei de jardineria. No deixarem d'ampliar-lo cada vegada que tinga possibilitat la ciutat de Gandia. Jo crec que en termes de neteja s'ha notat. S'ha notat que la ciutat està més neta perquè passen a netejar-la més, però clar, és inevitable que si acaba de passar ara la hidronetejadora, no? Que a més ha sigut de nova entrada en Gandia i ha sigut una revolució, i després passa un en el seu gosset i no arreplega l'excrement del gos, ahir la ciutat té poc a fer, no? Però anem a intentar que aquesta patrulla canina que va anunciar la regidora Àngels Pérez pues, ser un poquet més, pues, més intolerants amb el que incompleix la normativa, sancionar, pillar-los, perquè estic convençuda que és la minoria de les minories a la nostra ciutat. El que passa és que com ho fa tots els dies, pues, la gran majoria ens ho trobem cada vegada. I ja hem escoltat també a la regidora Liduvina Gil la seva intenció d'aplicar la lectura de l'ADN dels excrements per a registrar qui és el que està incomplint la normativa. Bueno, pues, tot això són els camins que estan en marxa per intentar efectivament sancionar el que no complix i que els altres no tinguem que patir-ho. I ja l'última qüestió, una qüestió personal, perquè s'ha parlat, s'ha especulat, no sé si té una manera en arguments de que vostè en esta legislatura donaria el salt a la política autonòmica, inclús nacional. Està en el seu ànim? No està en el meu ànim. De fet, la gent sap, jo vaig estar la legislatura passada 2 anys de diputada, i m'ho vaig deixar quan ja considerava que el meu paper en la Diputació, que era salvar Gandia, ja l'havia complit. El meu ànim continua seguint treballar per Gandia. Jo com a socialista sempre estic a disposició del partit, a disposició del president i el meu secretari general Ximo Puig, a disposició del president i secretari general Pedro Sánchez, perquè la política és així, estem a disposició. Però no és el meu ànim, jo no estic buscant això. Molt bé, alcaldessa, moltíssimes gràcies. A vostès. L'esperem en una pròxima ocasió. Sempre vindré.